fixes que Pere Joan immortalitzà el segle XIV en el retaule de l'altar major, prenen vida i esdevenen protagonistes d'un fet, d'uns fets que Tarragona recorda d'una manera o altra, gairebé des d'aquell moment. Estem a punt de viure, veure i sentir el retaule de Santa Tecla, concebut com a joc al·legòric a partir, sobretot, de les moixigangues de la Catalunya Nova. El retaule és la síntesi de la tradició festiva d'arrels medievals, capaç de reneixer any rere any des del 1991 i presentar-se en aquest cadafal situat en aquest marc únic de la catedral tarragonina amb un llenguatge innovador i tradicional a la vegada. Els episodis de la vida, martiri i glorificació de Santa Tecla se'ns mostren a través d'un itinerari coreogràfic: la conversió, el baptisme, la presó, el judici i sentència, el martiri de foc, el martiri de les feres, la roca i la glorificació de la santa són les seqüències que porta a terme l'esbart Santa Tecla, acompanyat avui extraordinàriament per la Furious Music Orchestra. La coreografia del retaule de Santa Tecla és de Jaume Guasp Pujolà. La música i la direcció musical són de Francesc Assú i la direcció general de Lluís Calvó. Els protagonistes són homes i dones, tarragonins i tarragonines de l'esbart Santa Tecla, amb el deure artístic de fer arribar aquesta història meravellosa que és el punt de sortida de la festa més tradicional que anirà amarant la ciutat des d'avui mateix. És la representació d'avui el punt culminant de la celebració del 25è aniversari del retaule de Santa Tecla i que clourà un any ple d'actes compartits amb tota la ciutadania que s'ha fet seu el retaule des del primer dia i ha contribuït a l'èxit d'una representació única en el panorama cultural del nostre país. Ha arribat, doncs, el moment de reviure el retaule. Deixem-nos emportar pels efluvis musicals i coreogràfics de la història de la Santa Tarragonina, de la història de la nostra Santa Tecla.
No.